Els millors moments del matí, tots penjats a radioflashback.cat. Draps bruts. Jordi, no anem bé, Jordi, no anem bé. Què passa, Artur, què passa? Doncs que no anem bé. No anem bé, per què? Què passa? Mira el que diu el Mundo sobre el teu fill corrupte, llegeix. Sí, escolta, Sí. és veritat que l'Oriol ha tingut tot això, si té bé. No l'Oriol, l'altre fill corrupte teu. Ah, tu vols dir el Jordi, oi? Els Ferraris, Lamborghini... No, en Jordi tampoc, l'altre corrupte. L'Oleguer, oi? No, l'altre. El Josep. No, el que és més corrupte encara. El Pere. No, aquell encara més corrupte. La Marta. No, el que és supercorrupte. Només queda la Mireia, que pobreta és l'única que no ha fet res il·legal. Hola, nois, què feu? Emma, doncs que hi ha una cosa que ha fet en Jordi que ens pot enfonsar, que té a veure amb calés, amb Andorres, que no t'ho puc dir, Hola, que guai. Has parlat prou, Artur, Quan menja ho sàpiga molt millor. I per què no li pregunteu a la Carbonell, que sempre sap què ha de fer? Tu deus voler dir masculell. Ah, vale. Doncs ara mateix el truco, mira, ara mateix el truco. Artur! Què? Com rasquin gaire sortirà una de merda. Tens tota la raó. A veure, Carbonell, dic masculell. Artur, pensa, que ens poden haver punxat el telèfon. Merda, tens raó, ara no podem trucar. Pensa. Això no es toca ara, Hòstia, la porta! Però qui coi és ara? Ei, què fem? No penso obrir, No, sí, he d'obrir. Jo no hi soc. Vaig a vagar-me a algun lloc dins la Thermomix. Merda, aquest borinot m'ha deixat sol. Qui és? Sí, buenos días. Somos la policía. Le habla el comisario Ramírez. Comisario Ramírez. Tenemos un soplo desde el mundo. Vamos a ver, vive aquí un tal Jordi Pujol Soley. Merda. Escolta cada dia el millor del programa a radioflashback.cat. Radioflashback.cat. Quan vulguis i on vulguis.